Això és l'Escaquiman. Si jo et dic que m'encanta el teu look, què m'has de dir? Gràcies. Gràcies. Perquè què sol passar a Catalunya? Quan si jo et dic, hòstia, Marta, m'agrada, aquesta texana m'agrada. Sí. És veritat, m'agrada, no li dic per això, m'agrada. Sí. Doncs, què sol passar? Bueno, com que no estem acostumades a que la gent ens elogiï d'aquesta manera, ens justifiquem. Com que no sabem dir gràcies i prou, doncs comencem a justificar-nos. Ui, hòstia, doncs és de l'any passat, doncs és no sé què, doncs és de la meva filla, és de no sé què, ui, és vell, per intentar rebaixar l'altra persona perquè no estàs acostumada a que et digui coses bones. O sigui, estem més acostumada que em diguessis això que portes no m'agrada i callar i no dir res, que no pas que ens diguin coses bones. Llavors, és molt millor que justificar-ho i no, s'ha de dir gràcies, com quan convides, no? Quan algú et convida, pago jo. Mai ningú. Si tu has dit que pagues tu, és que vols pagar tu. Dius, d'acord, doncs gràcies. No, i llavors és, no, pago jo, no, per què tal, no, perquè vas pagar tu l'última vegada. Vols pagar tu? Gràcies, ja està. És anar sense complexes per la vida, no? Sense... Clar, és creure't que et mereixes que aquesta persona et pagui a l'esmorzar perquè, el que sigui, no? Li has ajudat amb no sé què, o li has fet una feina, o simplement aquell dia ell decideix que vol pagar, doncs que pagui l'esmorzar, gràcies, i ja està. Perquè dius que les catalanes sou massa tietes i hauríeu de ser més Beyoncé, no? La cantant. D'això, de menys tieta, menys anar cap a Montserrat, cap endins, de no fer això perquè el veí no digui, no canviar de marit perquè si no el veïnat diran que ja torno a canviar de marit, no vestir així perquè, clar, semblaré una fresca i tinc un bufet d'advocats, i el Beyoncé surt a l'escenari com li surt del cony, amb el seu ventilador, doncs així hauríem de sortir, no? Cada dia dir, bueno, vaig a sortir a menjar-me el món, treballo un bufet d'advocats amb una infermeria o de periodista. O sigui, sortir una mica, creure'ns una mica aquest poder que tenim de país, també.